Veuràs. Dimoni, no tens nas, Doncs la pudor no és la meva única arma. Què és de poc, aquest home? Una escopinada! Ha escopit en Krilin! Fins i tot un elefant fugiria d'aquesta escopinada! Una altra escopinada! No sabem si Krilin podrà resistir aquest atac! Em rendeixo. És increïble! En Krilin ha guanyat quan ja havia perdut el combat! Ha estat un miracle! Has guanyat!